El dia 26 de maig estem cridats a votar. El nombre de participació en les votacions cada vegada va en augment i és perquè els ciutadans han pres consciència de que totes aquelles persones que escollim són les que dicten les normes per les quals ens regirem. Des de PAE tenim molt d'interès de saber quines propostes tenen els diferents partits municipals per Barcelona sobre els autònoms, les quotes, els impostos, com serà de difícil crear una empresa o no. Volem saber de primera mà, amb tots els alcaldables de Barcelona, quines són les seves propostes. Anem a parlar amb ells. Un minut quasi bé telegràfic, però començaré dient que jo sóc empresari i pago autònoms. Vull dir que d'alguna manera a mi cap polític, cap dels 6 restants que es presenten a l'Ajuntament de Barcelona em pot explicar absolutament res del que nosaltres necessitem i precisem. Nosaltres necessitem que se'ns escolti, que se'ns recolzi, que se'ns potenci, que nosaltres el que volem fer és guanyar-nos la vida, és clar que sí, però crear riquesa, benestar social, donar feina, els hi sona això? Això és el més gran que es pot fer per Barcelona, perquè Barcelona ha d'estar neta, sí, ha d'estar en una situació de bona il·luminació, ha de ser segura, també, però escolti'm, si no entra un sou a casa, tot això no val per res, per tant, l'únic que entén i sap com es pot crear riquesa i posar-ho de treball, dels 7 que es presenten, sóc jo, amb el Partit Popular, però sóc empresari, i no pretenc ni fer carrera política ni ser un polític professional. Sóc i seré sempre empresari. Els que fem camí. Moltes gràcies.